Què fa? 6 anys? 6, 7... Home, no, 6, no fotis. 6 com a molt. Bueno, Sí. En Narcís i en David. Narcís Verdaguer, que no era en Bernat Verdaguer, eh? Però ja ve d'aquí, eh? Ja s'hi costa. I en David Guàrdia, que va pujar a la Torre d'Espern, Se'l va trobar. Se'l va trobar i el va veure i va dir hòstia, aquest és el meu personatge. I va muntar en Bernat Verdaguer. De la Comtal Vila a Salvar. Sigueu benvinguts a la plaça. No teniu coses a fer? Perquè... jo no sé, no farà res avui. De veritat. Sixta! Va! Respira. Respira. Mira, tens sort que m'has trobat. Jo ja estic de bon veure, però m'estan sortint unes arruguetes que també aquelles cremetes que fas que se fan màgia. Tot per aquesta nit, Tot. Bueno, la tarda millor. L'anyut del Pal de Llonces ha obert per fi els ulls. Va ser fa un parell de dies, o un mil·lennis, ja no us recordo. Tu era allà dalt, a la torre rodona dels de Llonces. Sí, vell de vella, a la lluna, com estava acostumat abans que el món m'empresonés l'esperit. Sembla que li posa ceres de l'Itàlia, de la França i de l'Espanya. De l'Itàlia, de la França i de l'Espanya. Sí. Veu que tot és de primera, No se'n pot ni estar. Ben bé que no. Aigua bruta! Has vist la papeta? Ai, que no va amb el sabó, home. Ai,
i noies, si sabéssiu la de donzelles que passen cada setmana per la torre, us faríeu creus. Aquesta festa és una festa que ens explica la història del Bernat Verdaguer, que és un comte foll. Un comte foll que és un personatge molt dolent, que fa treballar molt i molt a la gent perquè ha esdevingut foll, perquè està ben enamorat de la seva jove dona Saurina, que no l'estima i se'n va por ahí amb altres homes. I llavors ell, davant d'aquesta situació, decideix un dia fer un pacte amb la lluna. I la lluna li demana que li fabriqui un gran llit a partir de que tot el poble es veu obligat a treballar com a bojos i, evidentment, així en el fons de la història, és la revolta del propi poble sobre un comte que per la seva follia no deixa viure bé a la gent del poble, que són qui fan el poble.